Des del grup mineralògic català ens plau convidar-vos a l'exposició que hem preparat amb la Biblioteca de Fons Antic. Aquí el que hi trobareu en aquestes vitrines és una mica la història de l'evolució de l'art de la metal·lúrgia des dels temps prehistòrics fins pràcticament la revolució industrial. Veureu com els diferents autors han anat recollint en els seus compendis i els seus tractats des de tècniques de mineria fins a una localització dels diferents jaciments en funció dels metalls que s'hi trobaven i després també una descripció de les propietats químiques dels diferents minerals a partir dels quals s'obtenien els metalls. El que hem volgut és repartir-ho en blocs diferenciats per tal de donar coherència en aquesta exposició. Hi trobareu des d'una part introductòria que posa en relleu la importància del que seria el descobriment dels metalls per l'evolució humana fins als metalls que han estat més importants en pràcticament 2 mil·lennis, que serien el coure, el ferro i el mercuri, no aquest darrer com a tal, sinó com a precursor per poder obtenir or i plata. Esperem que la gaudiu i que pugueu disfrutar de les meravelles que trobareu en aquestes vitrines.